El naixement de Catalunya. El naixement de Catalunya se situa entre els segles IX i X. L'antecedent polític immediat a la seva formació el trobem en la creació de la marca hispànica que va impulsar Carlemany. Aquests territoris havien de ser la frontera entre el seu regne i els dominis sarraïns que havien estat vençuts anys abans pel cabdill franc Carles Martell a la batalla de Poitiers, any 732, i van servir perquè el rei franc anés estenent el seu domini a l'altra banda dels Pirineus. El fracàs de la conquesta de Saragossa, any 778, va fer que no pogués estendre la marca fins a la frontera natural de l'Ebre tal com desitjava. Amb tot, el lliurament a Carlemany de la ciutat de Girona, any 785, o la conquesta de Barcelona, any 801, van emmarcar un territori que correspon a allò que és conegut com la Catalunya Vella, que aglutinava els territoris pirinencs, el compresos entre el Llobregat i el Cardener, el Segrià Mitjà i la Conca de Tremp. Aquests territoris van ser dividits en comtats i se n'encomanà al govern a diferents comtes. Tots aquests comtes estaven vinculats en règim de vassallatge als reis francs i no tenien cap mena d'unitat entre si. Responien a una estructura jeràrquica de dependència senyorial que anava conformant les relacions de poder entre les classes dominants en l'època feudal. Eren nomenats pel rei franc, no tenien caràcter hereditari i exercien la sobirania, administració política, econòmica i judicial, en nom del rei. A voltes aquest domini provocava algun aixecament local antifranc. Amb el pas del temps, alguns d'aquests comtes anirien sobresortint i agafant més poder. Guifré el Pilós, fundador del Casal de Barcelona, reuní diferents comtats i repoblà les planes interiors de la Catalunya central. A partir d'aquest moment, es produïren dos fenòmens que foren definitius perquè Catalunya esdevingués una unitat política independent. El primer, un procés hereditari del poder comtal, la qual cosa consolidava el pes polític dels comtes respecte al rei franc, i el segon, una desvinculació final dels comtes catalans respecte a la monarquia franca, cosa que es produí cap a l'any 988 amb el comte Borrell II. Això ens fa present de quina manera es barregen un seguit de factors per explicar-nos el naixement de la Catalunya sobirana, feblesa d'una monarquia franca que havia canviat de dinastia, enfortiment dels comtes catalans, que ja passaven la seva autoritat política de pares a fills, i relació entre els diferents comtats catalans acceptant la primacia gradual del Casal de Barcelona. Tot plegat, un procés comú en l'origen de molts regnes medievals.